Hola. Sàpigues que jo també, i aquest lloc l'he trobat jo primer. És que hauries de marxar, aquest lloc és... Perdona, perdona. No sóc músic. Ah! Sóc titellaire. I he vingut aquí perquè tota la gent que passi em llanci moneres. Que no pots quedar-te aquí. I saps per què? Perquè desafines. Ah, no? Sí, desafines. Aleshores la gent s'espanta, no ve aquí i no em deixa monedes a mi. Però jo sí que canto i afino molt bé. Així que hauràs de marxar. Adéu. Perdona. La gent et llença monedes perquè ho fas malament. Què? Au, va, fuig d'aquí i deixa fer la gent cansada. Ha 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 ha.
Ai, ai, perdona. No. Ho sento, ho sento. Aigua. Aigua. No tinc aigua, no tinc aigua, però tinc això. Va, llet no. Olla de llet. No. Oh, per què? No. Si és bona, nutritiva, té proteïnes. Que t'anirà bé, eh? Va, confia en mi. Perdona? És molt bo. Oi que sí? Ei, t'ha compartit, no? Sí, gràcies. Ai, saps què passa? Que per un moment he pensat que aquesta llet era agra. Agra? Dolenta. Groguenca. Podrida. Aigualida. Fastigosa. Que li podies haver comprat... A la lletera! Així que tu també vas conèixer la lletera? I massa bé que la vaig conèixer. Tu també. Jo com tu. Massa bé. Ens està mirant, eh? Sí. Hola. Un moment. Sí, vale, vale. Tot és veritat. Si tinc titelles! D'acord, molt bé. Amb titelles i amb música, així podríem explicar el conte. Podríem explicar el conte de la lletera! Trapacera. Sí, trapacera, però sí. Molt bé, estimats nens, només falta un momentet perquè comenci l'obra, eh? No us mogueu d'aquí. Sí, un moment. Què faig? Espera, agafa aquesta cosa i la poses allà. Ajuda'm. Ai. Així, feta. D'acord. Ai. Espera. I ara què? Un moment. Preparat? Ja està. Som-hi. Senyores i senyors, nens i nenes, avis i àvies, gats, gossos i mandrosos, amb tots vostès la preciosa titellaire, ella. I tu com et dius, Coldolla? Mavi, el guitarrista, poca solta. I Mavi, el guitarrista, poca solta, us presentem el conte de la lletera trapacera. Anava caminant per mig del prat sense una moneda i ben mort de fam sense esmorzar i es va seure, es va posar a cantar i va passar un baixet, un rau li va llençar era el que havia de sort podria esmorzar pel mig del prat. Efectivament, aquest pagès m'havia deixat un ral. Per fi, podria esmorzar. I què podria esmorzar? Un entrepà? No. Una ensaïmada? No. Molt millor. Podríem esmorzar... Sí, però... Per allà no hi havia cap botiga, no hi havia ningú. No podia comprar llet. Tenia un ral, sí, però no podia fer res. Fins que de lluny va sentir una veueta alegre que cantava així. Un, dos, tres, i... Que porto llet per vendre al mercat i de ben segur me la trauran de les mans. Ens en faré uns quants d'alt, després no ens ho pagà pel mig del... Aquí dins hi ha llet. Llet? Ai. Sí, és llet acabada de punyir, de la meva vaca. I em penso treure un ral. Un ral? Un ral. I el penso aprofitar molt bé. I com el penses aprofitar? Compraré mitja dotzena d'ous. Dels ous en sortiran pollets i faré molts dinerets. Els pollets es convertiran en gallines, les gallines posaran més ous i els aniré a vendre al mercat. Aquests rals
a casa. Un moment, però si ja m'has dit que tens una vaca, per què en vols més? Sí, però la meva vaca està molt sola i no pot donar tanta llet. A més llet, podré fer més diners. I amb aquests diners... Amb aquests diners... Em faré rica! Però un moment, per què et vols fer rica? Per comprar una caseta nova per mi i la meva vaqueta. A les nits va ser molt de fred. Ara ho entenc. Molt bé. Però escolta, primer has de vendre aquesta llet al mercat. Sí, això no va fer. I el mercat està molt lluny. I si no vas a la porta, pot passar el d'ara, però aquesta vegada pot caure i tota la llet escampada pel mig del prat. I aleshores... Aleshores, adéu rals. Adéu ous. Adéu gallines. Adéu vaques. I adéu caseta. Tan contenta que estava. Però sí. Lletera, tinc una idea. Ah, sí? Sí, jo tinc un ral. Un ral? Un moment. Et proposo un tracte. De què es tracta? Com que jo encara no he esmorzat, sí, puc gastar aquest ral en la teva llet. Aleshores, no caldrà que portis la llet al mercat i tots contents, què et sembla? D'acord, tracte fet. Doncs aquí tens el teu ral. Ui, moltes gràcies, guitarrista. Aquí tens la teva llet. Moltes gràcies. Apa, que t'aprofiti. Sí, ja te'n vas. Sí, tinc pressa. Au, adéu. Quines presses. Bé, adéu. Sort. Bé, per fi, llet. Aquí no hi ha res de res. Un moment. Aquesta nena... T'ha enganyat. Estafat. I robat. Efectivament, amiga Ela. Aquesta nena m'havia pispat l'últim rau que em quedava. Sí, ja ho sé. Jo entenc que estiguis enfadat. Però això no et dona cap raó per tenir-li tanta por a la llet. Però és que la història no acaba aquí. Ah, no? No. I com que... D'acord. Una nena m'ha enganyat i m'ha pispat a l'últim ral. Ha marxat pel mig del prat i m'he quedat sense esmorzar. No sé pas què pensa fer. Alerta a tots que no ho veurem. Ai! Quin guitarrista més tonto! S'ho han passat, eh? Ai, si no arribo a marxar ben de pressa encara m'enxampa. Vaca! Vaqueta! Vine, que tenim un ral! Sucutiu! Hola! Ah, amiga meva! Salta! Tens un ral i d'on l'has tret? Ah, mira, saps què? Anava caminant i m'he trobat... Res, que me l'he trobat! A on? Tant se val! La qüestió és que tenim un ral! Ai, sí, i ara amb aquest ral comprarem herba fresca. Jo faré molta llet i amb aquests calés tindrem una casa nova! Perdona! Què? Què has dit abans? Doncs que tindrem una casa nova. No. Abans. Doncs que faré molta llet. No, abans del principi. Que tindrem calés. No, abans. Que tindrem herba fresca per menjar. No. Aquest ral és molt important. Tu menja aquesta herba, que aquest ral l'hem d'estalviar. Però què vol dir estalviar? Ai, hem de guardar aquest ral. I quan en tinguem més, tindrem un pilonet de rals per comprar un bon carro per anar a buscar l'herba fresca a la muntanya. Ah, esclar. Sí, tindrem molts rals i els estalviem. Sí. Però per tenir molts rals, com els guanyarem? Ai, doncs amb la teva lleteta. Vinga, menja aquesta herba que hem de fer llet per anar-la a vendre. No, un moment. És que aquesta herba no té gaire bona pinta i fa... olor a pipí. Apa, no serà tant. Mira, jo també en menjo. És bona? És bona o no? No està malament. Au, té maca, té. Té que no te la vull prendre. Apa, menja.
No, què vols que et digui? A mi no m'agrada gaire, eh? Molt bé. Vinga, vaqueta. Prepara les teves mamilles que anem a munyir. Un moment. No. Ah, no? No. Per què no? Perquè les vaquetes primer hem de menjar, després hem de pair. La llet es fan les nostres mamelles i després ens poden munyir. Però t'hauràs d'esperar un dia o dos, sí. Au, va, no siguis tan tiquismiquis. Encara et demanaràs fer ioga. Va, tira! No, espera't, va. Vinga, munyir! Tens les mans fredes. Vinga! Vinga, l'última gota! Ja està! Ui! Ostres! Déu-n'hi-do, mira! A veure... No fa gaire bona olor. És que tinc el nas tapat. Jo no ho sento. Au, la vaig a posar amb ampolles. Sí, posa-les en ampolles i així vendrem cada ampolla a un ral. Que bé, amb aquests calarons ens anirem molt bé les coses, eh? Ostres, com és això? Un ral de...
aquesta nit és de color verd. No m'estaràs venent llet dolenta. Oh, no, senyora. Segur? No. I ara què li dic jo a aquesta iaia? Sí, senyora iaia, no s'amoïni. Aquesta llet és verda perquè té gust de menta. La menta va molt bé pels ossos. Ja veurà que d'aquí dos dies es farà un fart de ballar. Ai, nena, quina il·lusió! D'acord, em quedo l'ampolla i si va bé, te'n compraré més. Au, té. Un ral. Moltes gràcies, iaia. I que li aprofiti la lleteta. Adéu, guapa. Adéu. Ai, que contenta li diré a les veïnes. Oh, s'ho han passat, la primera ampolla venuda. Que bé, vaig a continuar treballant. Oh yeah. Oh yeah. Everything. Oh yo. Oh no. Oh no, yeah. Oh no, yeah. Oh si, yeah. Oh si, yeah. Per créixer molt. Per créixer molt. Per estar fort. Per estar fort. I cantar bé. I cantar bé. I cantar bé. I cantar bé. I un, dos, tres, i... Senyores i senyors, nens i nenes, canyes i llenyos, amb tots vostès, el cor de costa del Mississippi, oi que si no? Sí! Ai, oh, bullet! Oh, bullet! Ah, sí, bullet! Sí, bullet! Oh, bullet! Oh, ah, sí, bullet! Sí, bullet! Catherine, Catherine, Kelly, oh, bullet! I cantar molt bé, oi que sí, nois? Canta bé! Canta bé! Molt bé, doncs marxem d'una ampolla de llet als nens del cor. Som-hi! Aquí! Sí. Escolta, nena. Sí, pasta brau. Aquesta llet infernal! Sí. Ah, és de color verd! Ex, ex, ex! Què és això? No estàs... No estaràs venent... Mala llet! No, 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 no us preocupi, senyor. Segur? No, no us preocupi, senyor Brown. Aquesta llet és de color verd perquè té gust a menta. Tonifica les cordes vocals i els seus nens podran cantar com els àngels. Doncs així no et compraré una ampolla. Oh, quina llosta. Et compraré la capsa sencera! Una capsa sencera pel senyor Brown. Sí, sí. Aquí la té, senyor Brown. Tota aquesta
bossa de diners. Són els últims estalvis de l'escola, eh? Oh. Estalvia els més. Que sí. Ai, molt bé, nois. Ja podem marxar. I, nena, t'asseguro que si aquesta llet és bona, te'n comprarem. Oh, yeah! Sí, amarets, anem. Oh, tenim llet. Oh, tenim llet. Oh, que bé! Ja ho he venut tot. Quina sort! Si segueixo així, aquest pas em faré mica de seguida. Vaig a munyir més la vaca. Ah, ja tenim llet! I així, aquella nena, poc a poc, va fer calarons, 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 fins que es va fer rica. Es va fer rica? Ah-ha. I amb aquells diners va comprar un carro preciós per anar a l'alta muntanya a buscar l'herba fresca i fer la millor llet del Mississippi! No és això el que va fer. Doncs què va fer? Doncs mira, a la seva vaca li va continuar donant aquella herba pudenta i groguenca que feia olor a... Oh, així va continuar venent aquella llet verda i podrida que se la va vendre. Està venent mala llet. Està venent mala llet. De vendre aquella llet verda podrida i que feia bona i molt dolenta. No va comprar l'herba fresca per la vaca i treure llet de debò i molt més bona. Va continuar venent aquella llet que va mig mala a molta gent. Està venent mala llet. Està venent mala llet. Molta mala llet. Molta mala llet. I va guanyar amb un brau d'un fins a rica. Es va comprar una casa nova amb dos lavabos i un bon cotxe també. Es va fer rica. I va acabar prohibint el graner i menjant molt malament. Estava anant mala llet. Estava anant mala llet. Estava anant mala llet. Estava anant mala llet. Ai, que bé s'està aquí. I després de treballar tant, no hi ha res com tombar-se a l'ombreta de la meva casa nova. Ai, i després aniré a fer una volta amb el meu cotxe nou perquè tot el poble em tingui enveja. Que bé. Ai. Ui, la vaca. Lletera! Què passa, estimada vaca? Espera, que ja vinc. Lletera! Ah, sí? Suc-tu. Tenim una emergència. Ens falta llet. Ai, sí, que t'havia de munyir, colla. Vaqueta, no podries fer un favor? Munyes-te tu soleta. No, que no es tracta d'això. Les meves mamelles no donen més llet. Necessito menjar quan tindrem herba fresca. Ai, vaqueta, menja d'aquesta herba. No menjo més d'aquesta herba. L'altre dia hi havia ortigues i em va quedar la llengua com un pebrot. Ai, va, no siguis tan fina. Ui, quan em compraràs herba fresca? Ai, és que no ens queden diners. Però... Ens hem gastat amb aquest cotxe i amb la casa. Doncs vés amb el cotxe a buscar herba fresca. Ah, no, aquest cotxe no va a l'alta muntanya, que no veus que s'embrutaria i a més és molt baixet i picaríem les pedres. A més, has d'estar contenta que tens una casa nova. Però si tampoc m'hi deixes entrar. Home, com vols que et deixi entrar? Si portes les potes sempre superbrutes de fang i a més fas caca i trepitges les trufes. No, doncs així deixa'm sortir d'aquí i ja aniré jo a l'alta muntanya. No, tu et quedes aquí. La teva feina és estar aquí, menjar herba i fer llet. Apa. Aquest no era el nostre tracte. Va, maqueta, que som un equip. Quip, aquí. Tu treballes, jo miro. Ai, em sembla que... Mala nena, ja t'he trobat. Ai, senyora iaia, hola. Si ve a buscar més lleteta, s'haurà d'esperar que encara ets en mi la banca. Lleteta, vull que em tornis els meus diners. Ai, que no li ha agradat la meva llet. La teva.
teva llet era podrida! Torna'm els meus diners! Ai, sap què passa? Que no me'n queden de diners. Me'ls he gastat amb aquest cotxe nou. Ah, sí? Doncs si no hi ha diners, em quedaré el cotxe, el meu cotxe! Ai! Tot per les vegades que m'has fet anar al metge i les vegades que he hagut de quedar sentada al vàter. Adéu, nena dolenta! Fins mai! Ostres, com corre la iaia! Vaja, tant que m'agradava aquest cotxe. Bé, encara em queda la casa. Ai, i d'aquí res? Ni fa sola, sí. A veure si fa sola, sí. Oh, per fi t'he enxampat, nena! Hola, senyor Pastor Brown. Vol una mica més de lleteta pels seus nens? Lleteta? Sí. Mala llet, tia! Oh, els meus nens, després de veure la teva llet, no fan més que anar al lavabo a fer caca. I ara desafinen tots. Mira. No revis a sola, tia! Volem els nostres diners! Ai, em sap molt greu, senyor Pastor Brown i nens. Ai, el que passa és que me'ls he gastat tots en aquella casa nova tan maca. I té dos lavabos, eh? Ah, sí? Doncs ens vindrà molt bé per assajar l'hivern per no passar fred. Què? Nois, agafeu la casa! Vinga, va, som-hi! La casa és nostra! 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 Ostres! La meva casa! No pot ser... Sí, la teva casa! I tu? Arrepenteix-te, nena! I per molt que demanis perdó, ja veurem si et perdonem. Sí! Senyor Brown! I dona gràcies, que no toquem a la policia. La policia no! Adéus! Ja tenim casa. Ostres, quina ràbia! Ara m'he tornat a quedar sense res. Necessito llet, necessito rals. Ui, què ha passat? On és la casa? Allò el cotxe. Què més et dona, tu? No t'importa. Va, porta les teves mamelles, que necessito llet. No penso menjar més herba d'aquesta, prou. Què? No. Menjaràs el que jo et digui. Vinga, a menjar herba i a donar-me llet. Necessito rals, necessito una casa nova, necessito un cotxe, un parc de bombers, un parc de bombers. Un moment, amiga meva. Que no érem amigues, jo què? Tu? Tu ets un animal que només serveix per donar llet i si no em dones llet, no serveixes per res. O sigui, que prepara les mamelles. Home, ja està bé. Aquesta vaca sempre demanant. No trenquis res! Apa, millor sola que mal acompanyada. Així doncs, aquella vaca va donar un cop de banya a aquella nena manaire i sense escrúpols. I li va fer un cop de banya tan fort, tan fort, tan fort, que la va enviar volant, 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 volant. Thank you.
Amics, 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 diners, amics, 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 diners, diners,
Amics, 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 amics. Amics? Esclar. Senyor guitarrista, li faré cas. Ah, molt bé. Aniré a demanar disculpes a la meva vaqueta. Aniré a l'alta muntanya, li agafaré la millor herba del prat i farem la millor llet del Mississipi. I jo et prometo que amb aquest ral et compraré el primer litre. D'acord, senyor guitarrista. No haurà provat mai una llet tan bona com la que li vendré jo. Això espero. D'acord, doncs adéu. Adéu. Ai, cap a l'alta muntanya. Senyor guitarrista, sí? No tindria pas un ral. És per agafar l'autobús per anar a l'alta muntanya, que és molt bona. D'acord, era una broma. Apa, d'excursió a l'alta muntanya, tu! Ole, ole! I així, aquella nena va prendre una gran lliçó. I aquest conte s'ha acabat. Un moment, què vols dir que s'ha acabat? No, i la nena es va tornar a fer cria de la vaca, la gent del poble la va perdonar, van fer la millor lleta... Xxxt! Escolta. La llatera va buscar el prat i amb la vaqueta es va disculpar. La vaqueta se'n va fer un fart i juntes van fer la llet més bona del prat. I es va comprar el treball i voluntat, tan refets a l'amistat. Tot el poble les va perdonar, tant la iaia com el capellà. Aquella llet que ara estan comprant està més dolça i fresca que hagi tastat. I es van comprar una casa per compartir, i un carro per anar al mercat, i un carro per anar al mercat, i un carro per anar al mercat. I anem cap a la ciutat. Fora, mandra! Cap a la ciutat! Cap a la ciutat! I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, un gat.